A vosaltres, els que sou els pioners, us ho volem agrair. Ara en tenim 905 de municipis que estan a la finestreta única empresarial. És un èxit. Home, anem pel bon camí. Quan tinguem Barcelona i quan tinguem pràcticament tots els ajuntaments, que els ajuntaments en nombre ja els tenim, però ara ens falta una part important de la població, quan tinguem llavors direm que serà un èxit. Fins llavors treballarem.